Amigues i amics, l'aprovació aquesta setmana de l'Acord Econòmic i Comercial Global amb Canadà, conegut popularment com el CETA, per part del Parlament Europeu és de gran importància per l'economia europea i la catalana. Per això hi he votat a favor, perquè crec que és el més avançat, ambiciós i modern acord que s'ha pogut negociar amb el Canadà. És una porta d'oportunitats que demostra la voluntat dels europeus d'impulsar una comercialització global amb mercats essencials per a la nostra economia. I cal remarcar que amb el Canadà no només compartim un interès econòmic, sinó també uns valors que ens agermanen. Hi ha estat al món que s'assembli més a nosaltres? Tanmateix, des de fa temps s'ha produït un debat basat en la desinformació interessada, en falsedats i demagògia, que ha anat creixent a mesura que s'acostava el dia de la votació. Hi ha qui creu que en política tot s'hi val i podem transformar la veritat amb tal de tenir una bona història. No, senyors. Des d'un extrem a l'altre de l'arc parlamentari hi ha qui ha versat falsedats al més pur estil Trump i ara han iniciat una cacera de bruixes a través de les xarxes socials per criminalitzar els culpables, diuen ells, que han votat sí al CETA. Només falta que posin sobre les nostres fotografies allò de wanted, dead or alive. No, no tot s'hi val, perquè les conseqüències de les nostres accions impacten directament en la vida de la gent. Però bé, al final els fets guanyen a la desraó. La veritat sempre guanyarà a la postveritat. I tots els seus arguments es poden rebatre amb el text final del CETA i els seus documents annexos. I, de fet, es podien anar rebatent al llarg de la negociació perquè tots els documents han estat públics i s'ha actuat amb total transparència. L'acord amb Canadà eliminarà aranzels, generarà llocs de treball, ajudarà les pimes, estimularà el gran potencial exportador, també de Catalunya, on hi ha 150 empreses exportadores amb el Canadà. I, a més, queden garantides la protecció dels drets laborals, comercials i mediambientals de la Unió. Tot això que deien que es comercialitzarien succedanis i transgènics, que s'eliminarien els drets, que s'interferirien al sector públic, res de res. Jo no ho hauria pas votat si això fos així. A més, es crea un tribunal d'abast europeu i canadenc per vetllar en les disputes comercials i s'estableixen avaluacions d'impacte en el comerç, en el treball, en el medi ambient. En definitiva, sabem que la Unió Europea té un gran potencial, però hem de deixar de banda el populisme, el proteccionisme i el tancament que voldrien els Trump i les Le Pen per passar cap a una Unió Europea que lideri, que de fet és el que avui el món necessita, una Unió Europea forta, oberta i que preservi els seus valors i els seus drets. Amb això, he intentat explicar-vos breument el que significava aquest acord entre la Unió Europea i el Canadà, donant resposta de passada a tots aquells que només volen confondre i enganyar la ciutadania. Si voleu tenir més informació, a la meva pàgina web i a les meves pàgines de Facebook i Twitter la podreu trobar. Moltes gràcies i fins aviat.